La funció de la unitat docent bàsicament és coordinar, planificar i supervisar el programa formatiu del resident. Cuando viene una promoción de residentes, pues queremos que sean siempre una familia, ¿no? Y para eso la unidad docente yo creo que es el laboratorio que les hace de unión a todos. En els dos anys d'especialitat, en el cas d'infermeria, i en els quatre anys en el cas de medicina, té un itinerari formatiu que es compleix que el resident doncs, assoleixi unes competències formatives passant per diferents rotacions, diferents unitats i serveis. Aquest tracte directe amb el pacient, aquesta relació que s'estableix molt pròxima, això és del que més valoren els residents de família. Podran ver muchos pacientes, podran operar mucho, que esto ya viene de serie en el hospital y lo que nosotros intentamos ofrecer más también es un poquito de docencia y de investigación, que también es un pilar importante.